avui tot queda a casa, perquè Perone, Achille Mana, Madinda i Getei visiten les instal·lacions del Club Gimnàstic. Els nens i nenes de patinatge, gimnàstica rítmica, taijitsu i tennis presten molta atenció als cracs del futbol. Què et sembla això de que els jugadors de futbol avui vinguin també a conèixer les nenes de rítmica, de patinatge? Em m'agrada molt. Sí? Per què? Perquè cada diumenge vaig als seus partits i m'agrada molt veure'ls. I la Bàrbara ensenya què has guanyat. Bàrbara, què és això? Una camiseta. Sí, sí, però signada pels jugadors. Sí. Molt bé. Quin és el teu jugador favorit, Bàrbara, a veure? El Muñiz. Oh, el Muñiz. Xoca. Olé. A més de bon jugador, és guapo, eh? Sí. Ah, que sí? Bruno, t'he visto muy bien con el aro de la gimnasia rítmica, ¿eh? Tienes unos golpes escondidos muy buenos. No, eso en Brasil todos los niños juegan con eso, hacían bromas, entonces, pero no he hecho nada, tampoco he hecho mucho. Era solo jugar y volver, eso es muy fácil. Sí, pero Levi Madinda no le ha salido. Sí, porque Levi, no sé qué pasa con Levi. ¿Cómo han fet això de l'aro? ¿Cómo has visto? ¿Cómo han fet? Molt bé. Bueno, Levi Madinda... Una mica malament. Per ser la seva primera vegada ho ha fet molt bé. Ai, que és mona. Per ser la primera vegada ho ha fet molt bé. Mireu que guapos i quina cara que tenen de no sé què passarà aquí. Són el Pol i l'Àlvaro. Diu, sí. A que sí? Què passa, que tu ets una mica trapella o què? No. Ets bon nen? Sí. Escolta, vosaltres jugueu a tennis. Sí. I què tal? Com bé. Va? Pues per mi m'agrada molt. Sí? Però anem pel camí del Rafael Nadal o estem no, a mitges? No, estem a mitges. Bueno, encara ens falta molts anys per ser molts com el Rafael. Anys. Molt bé. Sí. Qui és millor tenista, l'Àlvaro o el Pol? L'Àlvaro. El Pol. Bé, escolta, això m'encanta perquè és esportivitat. Bé, parlem de futbol. Avui hem vingut els jugadors. Sí. Expliqueu-me què ha passat i què us ha semblat aquesta visita. Pues a mi m'ha agradat molt. Jo al començament me l'he trobat a dalt i... A qui t'has trobat? A l'Emanà. I he vist que l'Izan el saludava i jo, oh, hola. Perquè pensava que era un jugador i fins que no li he vist la cara... Pues això i no sé, m'agrada. Porque cuando tú eras pequeño a Chile, ¿soñabas con ver a alguno de los jugadores, tener a alguien cerca, poderlos pedir un autógrafo también? Sí, supongo, ¿no? Sí, porque por ejemplo empezó mi carrera en Valencia y en la cantera era ver a Gaizka Mendieta por ahí diciendo, madre mía, si lo puedo ver, si puedo tocar. Y el día que consiguió hacer eso, pues para mí fue como un sueño, ¿no? Entonces... Me pongo en la piel de los niños y veo que es algo muy, muy importante y para mí es un placer, como digo, compartir una tarde con ellos. Que us vagi molt bé el tenis, que jo estic segura que amb aquest estil que teniu i aquesta alegria sereu Federer i Rafa Nadal. I m'agrada molt aquesta amistat i aquesta esportivitat que teniu. Eh? Gràcies. Vinga, fem un xoc de mans. Vinga, va. Una i dos. Quins cracs, tu. Quins cracs. Gràcies.